Afanyeu-vos, que el públic ja és aquí! Però si no estic a punt! Hola, benvolgut públic! Aquesta nit representarem tres obres! Senyores i senyors, els presentem la malvada guineu ferotge! Ah, no! És el tercer cop aquesta setmana! Ja n'hi ha prou! Ja, però és que tinc gana... M'és igual! I això que ho he fet igual que tu! Què vols dir? Doncs allò que fas tu... Ah, això! Això! A menjar! Com que m'agrada? No, no, que no sóc una gallina, jo! Sou pollets i m'heu de tenir por! Què són aquests udols, mare? El senyor llop que està empipat! Vols callar d'una vegada? Que no veus que el que vull és salvar-te la vida? Bé, ho he intentat. Es veu que els teus pollets han volgut mossegar uns quants companys de classe. Es volien menjar el meu Michel, pobret! Hola, senyora! I si a partir d'ara ens convertim en uns adults responsables? Mira, pare, com vola! Sí, i sobretot, com cau. Prou de bestieses i criaturades! La mare li farà una cara nova a aquest desgraciat. Ho he fet bé? Perfecte. La malvada guineu ferotge. Us ha agradat l'espectacle? Michel, algú pot venir buscant Michel? Ja me n'encarrego jo, si vols. No és cap molèstia. Mira, és que ja no cal perquè se n'ha anat.